Hola, bonics i boniques, com esteu? Us trobem molt a faltar. Mireu, avui us anem a ensenyar com fer una infografia. Jo triaré Easily, però el Canva també és molt xulo. Primer de tot, us heu de registrar, és gratuït. Jo ja estic registrada, per tant, aquesta és la pàgina principal que us sortirà un cop us registreu. I ara veureu que hi ha molts models. Trieu el que més us agradi per començar i a partir d'aquí podeu modificar la infografia al vostre gust. Jo, per fer el meu programa de salut, triaré aquesta mateixa i a partir d'aquí podeu anar modificant tot. Aquesta persona que han posat aquí la trec, aquest barret també, i començo a editar. Pla de salut, puc fer-ho més gran, la lletra, canviar-li el tipus de lletra. Jo me la faré a mi mateixa. Aquí, per exemple, podeu fer la introducció. Si no us en recordeu del que ha de tenir la infografia, aneu al guió, veieu que us hem posat aquí, i seguiu tots els punts. Primer una petita introducció de la persona, la podeu fer més llarga, però jo no em vull extendre molt en el vídeo. I a partir d'aquí, doncs, comenceu a editar com vulgueu. Podeu fer les recomanacions que toquin segons l'edat. Jo em posaré fes exercici 1 hora mínim al dia. Això ho podeu treure si voleu. Aquí, relacionat amb la meva feina, si estàs asseguda, vigila l'esquena. Seu correctament per no patir lesions. Llegeix abans de dormir. I aquí posarem no miris la televisió ni l'ordinador just abans d'anar a dormir. Perquè si no podem tenir malsons i no descansem igual. Aquesta icona no m'agrada, la puc treure i afegir una altra. Aquí a Mèdia podeu buscar fotografies i afegir-les. Dorm entre 7 i 8 hores. I podeu anar modificant la infografia al vostre gust. Quan la tingueu, amb tot ja modificat, li doneu a Download i a Low Quality. I se us descarregarà la infografia. No li doneu a PDF perquè és de pagament. Veieu, us sortirà GoPro, heu de pagar i no cal. D'aquesta manera, la infografia es veu molt bé i ens l'envieu a aurosisè@gmail.com. Esperem que us hagi servit. Molts petons! Mua!